Diumenge passat va tenir lloc la presentació dels equips d'aquesta temporada del Club Esportiu Premià de Dalt. Aprofitant l'esdeveniment, l'Ajuntament, representat per el seu alcalde i regidor d'Esports, van inaugurar les instal·lacions que quedaven pendents a la remodelació del camp, com són els nous vestuaris i la sala polivalent d'audiovisuals. El passat diumenge, 29 de novembre, va tenir lloc una jornada festiva al Club Esportiu Premià de Dalt. Des de primera hora ja van anar arribant els jugadors més petits i els pares i amics del club. A 11:15 va començar la desfilada d'equips, 17 equips de base, els sèniors, els veterans i l'equip tècnic. Just al juny es va celebrar eleccions i varen poder veure els rostres dels nous integrants a la Junta, entre ells 3 expresidents del club, Fernando Parra, Alfonso Torres i Eduardo Reyes, i un altre puntal important com és Adolfo Trovalón. Seguidament van presidir l'esdeveniment l'alcalde Joan Baliarda, el regidor d'Esports Antoni López i el president del club Miquel Marín, amb part del seu equip. Després de dirigir unes paraules al públic, primer el president i després l'alcalde, van fer-se entrega d'unes plaques commemoratives a l'Ajuntament i a l'empresa Teslop com a agraïment al gran suport econòmic que han fet possible la remodelació de les instal·lacions. També van fer una menció especial al jugador prebenjamí, Alberto Navarro Arias, per la seva entrega i els seus gols. Seguidament, l'alcalde va tallar la cinta que donava per inaugurats els vestuaris i la sala polivalent. Mentre els nens es feien les fotos pertinents de grup, els pares van poder visitar les noves instal·lacions i prendre després un pica-pica i una botifarrada. Després d'un descans, van disputar-se 2 partits de Lliga, el corresponent a la 10a jornada del prebenjamí contra l'Europa, amb un resultat de 4-0 a favor dels locals, i el de l'equip sènior contra el Club Esportiu Manresa, sota la pluja i fort vent que va dificultar molt el control de la pilota i van quedar amb un empat a 1.